I avui els parlem de 50 nens i nenes dels barris sud de la ciutat que han participat en un projecte socioeducatiu centrat en la música. El Consorci Badalona Sud, l'Obra Social La Caixa i l'Orquestra Simfònica del Vallès han promogut aquest taller amb l'objectiu d'utilitzar la música com a eina de cohesió social. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha impartit un seguit de tallers de música a una cinquantena d'infants de Badalona Sud. Les classes s'han desenvolupat a través d'una dinàmica participativa amb l'objectiu d'acostar els més petits a la música i enfortir valors com la igualtat, la diversitat, la integració social i la convivència multicultural. Com a orquestra que som, sabem que la música serveix per moltes coses. Òbviament, la primera que se'ns acut a tots és que podem escoltar música, escoltar obres musicals en un concert, però molt més enllà d'això, i en aquest barri en sabem molt també, la música és un espai de convivència, és un espai cultural, és un espai on ens transmeten valors i on s'aprenen coses. Per tant, volem aprofitar sobretot aquesta vessant de la música, aquesta que ens permet treballar determinades qüestions que tenen a veure amb el nostre aprenentatge i amb la nostra vida en societat i potenciar-les. La proposta ha permès que els nens participin en uns tallers musicals de 6 hores que s'han desenvolupat a la seu del Consorci Badalona Sud i a la Cibercaixa de la zona. Es tracta d'una proposta educativa dirigida pel compositor Michael Spencer, on s'ha volgut potenciar la creativitat i el treball en equip. Vam tocar instruments i un nen va cantar i el Michael els va contar una història de la nit, de llops, bruixes i de mussols també, explicant històries d'inglès, de lobo, de dibujo. M'agrada tocar els instruments. Els nens i nenes que han participat han estat escollits d'entre famílies amb vulnerabilitat social per aportar-los aquest valor afegit que fomenti la inclusió social i l'igualtat d'oportunitats. Aquesta experiència s'ha desenvolupat prèviament en un centre educatiu de Sabadell amb molt bons resultats. Per aquest motiu s'ha decidit impulsar-la a Badalona Sud. L'experiència o el valor afegit que ve respecte a l'altra experiència que s'ha fet a Sabadell és que no es fa des de dins d'una escola, sinó que és un treball comunitari. Els nens venen derivats des de diferents sectors, per tant no es coneixen prèviament o no han jugat o no han interactuat conjuntament, per tant arriben aquí sense un coneixement previ. Són derivats des de serveis socials del districte 4 de l'Ajuntament de Badalona, des de la Cibercaixa. Com a tancament de l'activitat, tots els menors que hi hagin participat podran assistir amb un acompanyant a un concert de l'Orquestra Simfònica del Vallès al Palau de la Música.